Hola, em dic Mary Llanes, i fa molts anys que explico contes. I l'afició dels contes ja em ve de quan era més petita, que jo tenia uns avis, en Joan i la Carme, que tenien un costum, i és que allà on anaven sempre portaven un conte sota el braç. I tota la casa es anava omplint de contes. O sigui, n'hi havia tants de contes que fins i tot per aconseguir entrar al lavabo havies d'apartar piles de contes. A mi m'encantava anar a casa dels avis perquè, a part de jugar a fer construccions amb els llibres, descobria històries que em frapaven el cor. I era com entrar a dins de mons molt diferents. I arrel de tot això, una de les coses que m'agrada més fer del món és perdre'm per les biblioteques i les llibreries. Allà és on descobreixo parletes que fan que el meu cap s'oblidi de tota la resta del món i entri en planetes imaginaris. Ara fa poc vaig descobrir aquest conte que avui us explicaré, La Rosa Blanca. La Rosa Blanca és un àlbum il·lustrat que es va editar a l'any 1985, és d'un autor que es diu Roberto Innocenti i va rebre molts de premis. Aquest autor li agrada molt descriure, mostrant-nos a la humanitat, però des d'un punt així molt innocent. I la història de la Rosa Blanca és aquesta. Si veniu amb mi, us porto dins del llibre. Em dic Rosa Blanca. Visc en un poblet d'Alemanya. Hi ha carrers estrets, fonts, cases altes i coloms a les teulades. Però un dia van arribar els primers camions i se'n van anar molts d'homes. Anaven vestits de soldats. Començava l'hivern. Ara veig els camions des de les finestres de l'escola. Van carregats de militars que no coneixem, però que ens miren i que ens piquen l'ullet. Porten tancs que llancen guspires a les llambordes. Fan molt de soroll i poden a benzina. Ens fan mal a les orelles i ens tapem el nas quan passen. De vegades, sembla que la nostra vida no hagi canviat gaire, però la mare em repeteix cada matí que vigili amb els camions, sobretot quan travessi pel carrer. Diu que els soldats no pensen frenar. Jo sovint em passejo per la vora del riu, me'l miro, hi floten branques i de vegades també joguines velles i trencades. M'agrada el color del riu, sembla el cel. Cada dia hi ha més camions. Ens quedem al llindar de la porta per veure'ls passar. No sabem on van, però creiem que passen a l'altra banda del riu i que en tornen buits. Un dia es va aturar un camió perquè els soldats poguessin arreglar-li el motor. I un nen petit va saltar de la part del darrere i es va posar a córrer. Al bell mig de la carretera hi havia l'alcalde. El va agafar pel coll i el va portar cap al camió. Després va somriure als soldats llargament, els va mirar sense dir res i els soldats li van donar les gràcies. El cel era gris. Els soldats van tornar a pujar al camió, van tancar les portelles i el vehicle va posar-se en marxa un altre cop. Va anar tot molt de pressa. Jo volia saber cap on anava el nen. Vaig seguir el camió amb els ulls. Va desaparèixer a la cantonada. El carrer era ple de gent, nens que jugaven, tractors, bicicletes. Hi havia el rebombori de cada dia a la sortida de l'escola. Però jo em vaig posar a caminar sense fer cas de ningú. I ningú va fixar-se en mi. Vaig caminar molta estona. Vaig travessar el poble, vaig arribar als prats. Hi havia una llum grisa. El paisatge estava glaçat. A estones corria. Vaig arribar al bosc. Vaig arribar a una clariana. Hi havia una tanca de filferro electrificat que embarrava el pas. I al darrere, nens immòbils i casetes de fusta. No vaig reconèixer cap nen. Els més petits deien que tenien gana.
Com que duia un tros de pa guardat a la butxaca, vaig donar-lo a través de la tanca a les mans esteses. El sol es ponia darrere els turons, feia vent i tenia fred. I van passar les setmanes del pàl·lid hivern. La mare de la Rosa Blanca quedava parada amb la gana que tenia la nena. S'enduia més menjar a l'escola del que menjava a casa. Tant de pa amb mantega com podia i encara més marmelada i pomes del jardí. Però la Rosa Blanca cada dia estava més prima. Al poble l'únic gras era l'alcalde. Tothom vigilava els altres. La Rosa Blanca es ficava els entrepans a la bossa i sortia d'amagat a l'escola. Ara ja se sabia de memòria el camí. Cada dia hi havia més nens a les casetes. Ells també s'aprimaven darrere el filferro. Molts duien una estrella al pit, era groga. Quan la neu va començar a fondre's, els camions dels soldats passaven només de nit i ara en sentit contrari. S'allunyaven del riu sense llums i no s'aturaven mai. Tothom semblava cansat. Un matí tothom del poble se'n va anar. S'enduien olles, farcells, cadires i entre ells hi havia soldats. Molts duien els uniformes estripats, d'altres anaven coixos. Molts patien, d'altres demanaven ajuda i d'altres aigua. La Rosa Blanca va desaparèixer aquell dia. Va anar cap al bosc i la boira amagava el camí. La Rosa Blanca anava saltant entre el fang per no embrutar-se les sabates. Al bell mig del bosc, la clariana ja no era com abans. Estava buida. La Rosa Blanca es va aturar i li va caure a terra la bossa plena de menjar. Va tremolar. Entre els arbres es veien ombres movent-se. Costava distingir-les. Els soldats veien l'enemic arreu. Va sonar un tret. En aquell moment, uns altres soldats arribaven al poble. Els camions i els tancs que duien feien el mateix soroll que els altres i la mateixa pudor de benzina, però l'uniforme era d'un altre color i parlaven una llengua desconeguda. La mare de la Rosa Blanca va esperar-la molt de temps. Al final les roselles van esquinçar la terra, el riu va créixer, els ocells van omplir els arbres. La primavera cantava. Ai, Déu-n'hi-do, no? Déu-n'hi-do, la Rosa Blanca. A mi el que més m'agrada d'aquesta història és la senzillesa amb la que descriu tota la misèria de la guerra, no? Què us ha semblat a vosaltres? Espero que us hagi agradat tant com a mi. Si voleu, ens veiem un altre dia i n'expliquem una mica més alegre. Què us sembla? Fins ara!